I no deixem el tennis perquè el finlandès Emil Ruusuvuori s'ha proclamat campió del Rafa Nadal Open, que s'ha disputat aquesta passada setmana a Manacor, la seva casa. El tennista de 20 anys es va imposar ahir a la final a l'italià Matteo Viola per 6-0 i 6-1 en 49 minuts de partit. Ha estat la final més ràpida de l'any en un torneig de categoria Challenger. Gràcies a la seva victòria, el Rafa Nadal Open, Ruusuvuori avança des de la posició 209 del rànquing fins a la 168.